Benvingudes i benvinguts a l'acte de les distincions de l'ESPAL 2015. El 2001, els distingits i distingides eren una trentena d'estudiants. Avui en sou 550. Hem de desenvolupar-nos lliurement, hem de desenvolupar la nostra imaginació. Heu estat premiats per superar tots els obstacles que han intentat barrar els vostres camins i està clar que els heu superat amb èxit. Disfruteu la universitat, ho comenceu ara, la universitat té moltes coses a oferir, us faran treballar molt, permeteu-me felicitar a tots els estudiants, als seus professors, a les seves famílies.